Sí? El primer dit, nosaltres farem la nit de... Res. Per això portem posat què? El pijama. Farem 1, 2, 3. El que avui venen els Reis. Sí. Nosaltres li posarem unes galetones. Agradat, oi? Per aquí ja ha acabat. Ja hi som tots? Vinga, doncs, comencem. Ben fort, eh? Mira aquesta panxa, a veure com es mou la panxa. Molt bé, molt bé. Ben fort, eh? Les
Preparats? Preparats? Escenes del pessebre vivent i en aquesta classe fan l'anunciació dels àngels dels pastors. Mira, aquest pastor. Ui, quin fred que fa! La meva s'apaga. Per què? Perquè tens tanta fred que sempre solucions la fa. No cal, que si no et refredaràs tu. Ei, no pateixis, dona. És fort com un roure. Monja, quina nevada aquesta nit. Si això dura, a l'estiu no podré sortir en molts dies. Ei, sí que triuen avui a estar per aquesta sopa. Sopes! El teu amor, sopes! Jo també estic de sopes!
aquest surt l'altre dia vaig sentir que amb el que cobren no en tenia ni per pipes. Vaja! I sabeu quina és l'última que han fet? A l'escola no podran ensenyar català. Potser ni ens deixaran parlar. Com haurem de parlar, doncs? Si no, doncs en castellà. En castellano? O potser en anglès. English per English. I també tenen música a la troca. Nosaltres aquí som llestos i sabem de tot. Va, no sigueu prestes. Les sopes estan fetes o què? Jo tinc molta gana i les sopes no em penso menjar. I jo no. No volem ni prou! No hi ha res més! Només queda el rosegó de pa i un tros de formatge. Va, passeu al got de beure una ronda i dormir, tot patats. Ah, mira, qué bueno. Has sentit aquesta colla de pastors? Segur que no s'han enterat del que ha passat aquesta nit. Vols dir? No pot ser que no sàpiguen res. Sí que pot ser. Meva mare pertany d'aquest poblet enmig de la muntanya. Però tenen tele i amb la tele se saben de tot. Això és veritat. Ja saben que estem en crisi. Això no cal que ho sentin a la tele, que tots se'n adonem compte que no arriben les misses. Sí, però també saben el del català i això sí que ho deuen haver sentit a la tele. Tens raó. Mira que si fos veritat, també que ens entenem tots plegats. Només deuen mirar TV3 i això ho deuen haver donat a la U. Bé, avisem-nos nosaltres, ho hem de saber. És una notícia molt important. Què és el que està clar fins a la nit? Se senten ocells. I música. Quina por. Pastors, escolteu! No sabeu que aquesta nit ha nascut Déu infinit? Què? Qui? Quan? On? Escolteu, escolteu! Pastorets de la muntanya que hi viu, els llacs del cel.
taurons i també altres llamins. Fem el pessebre amb rius de colors i muntanyes de colorins. I les figures del pessebre a poc anem col·locant amb il·lusió i alegria, que són les festes de Nadal. Ja l'establíem l'infant i Maria. Josep amb la vara, el bou i la mula al racó jaient. Dues dones que renten amb l'aigua d'un rec. I els pastors que seuen a la vora del foc. El pixaner vestit de pastor busca un racó. I els àngels brillants anuncien a tots que Jesús és nat. Jesús és nat! Jesús és nat! Tenim una recepta molt especial amb 10 ingredients. 2 patrons de pau i felicitat. Un grapat de bones intencions. 4 pensaments d'estimació. 3 pessics de tolerància. 2 dolces